Un projecte que va néixer el 2023 es diu Onades de Coratge, impulsat per l'Associació Esportiva Llaguts de Calafell i també la Lliga Catalana del Càncer contra el Càncer de Tarragona i Terres de l'Ebre. Tot per intentar facilitar la participació d'aquestes dones pacients oncològiques a l'esport, en aquest cas a la pràctica del rem. Concretament, en aquest projecte ara mateix estan 7 dones de la comarca operades de càncer de pit que troben beneficis en aquest esport. Volem conèixer més d'aquest projecte amb un reportatge de la nostra companya Sílvia Martínez de Ràdio Televisió El Vendrell. 2, 3, 4, 5... L'Associació Esportiva Llaguts de Calafell és una entitat sense ànim de lucre constituïda l'any 2000 amb la voluntat de fomentar i promocionar l'esport del rem en el llagut català tradicional. Fa 2 anys l'entitat va fer un pas més signant un conveni amb la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre per facilitar la participació de pacients oncològiques en la pràctica del rem. Decidir que era un projecte molt interessant perquè ja que teníem aquesta activitat del rem, que és favorable per tothom en general, si a sobre podíem establir un projecte d'aquest tipus ens va semblar molt interessant. Llavors ens vam posar fil a l'agulla i vam decidir, vam signar un conveni amb la Lliga i aleshores l'activitat consisteix en remar un dia a la setmana, fem 1 hora, hora i mitja, hora i quart, depèn del dia, una mica segons anem veient. Els primers estudis sobre els beneficis del rem en la recuperació de les pacients operades de càncer de pit es van fer al Canadà fa gairebé 30 anys. Les dones que estem operades de càncer de mama, com que han tingut una extracció de ganglis, hi ha un possible efecte secundari, que és el limfedema, que és que el braç queda inflat i llavors l'activitat del rem una mica beneficia amb aquest possible efecte secundari. Tornarem a fer una sortida, vinga, va. D'acord? Ara ja hem fet memòria. Recordem, 2... En el meu cas, per exemple, la meva experiència ha estat molt positiva perquè, per exemple, una de les coses que necessitava era recuperar força física i a mesura que he anat sortint, a partir de la 4ª, 5ª vegada, he pogut experimentar que cada vegada em sento més forta físicament, però mentalment també trobo que aporta també aquest benefici de trobar-te aquest benestar emocional que comporta no només l'activitat del rem, sinó l'activitat de fer-la al mar. Perquè, per exemple, jo abans fèiem un gimnàs i res a veure. I encara més enllà, el projecte Onades de Coratge també pretén consolidar una comunitat de suport i inclusió a través de l'esport, on les dones que han passat per experiències similars puguin connectar entre elles i construir relacions de suport mutu. Preparades? Tenen un companyerisme i una manera de cooperar amb nosaltres, un acolliment que ha estat potser clau en sentir-nos molt acollides. És un treball en equip. És un treball molt bonic, perquè t'has de coordinar, has de tenir una consciència d'equip molt bona. I per mi sempre el rem ha sigut com un tema una mica progressiu. Vam començar remant pel sol plaer de remar, després vam començar a participar en algunes competicions lúdiques i tal, i sempre hi ha aquesta vessant no només de competir, sinó també del plaer de remar per remar. Una mica més. I insisteixen que es tracta d'un esport totalment inclusiu. Ens pensem que el rem hem de treballar o tenir molta força als braços i no és així. La força la fas amb tot el cos i potser també és més important la força de cames. Així que al final sí que és veritat que hi ha moltes dones que comenten ui, el rem no, perquè jo no puc, perquè el braç, perquè l'operació. I no, la veritat és que no fas tanta força amb el braç. És una activitat que sense tenir gens de força la pots fer, perquè jo la veritat que de força no tenia gens. És recomanable per totes les edats. Igual la gent creu que, ostres, això és per a gent jove i que gent a partir de determinada edat no ho pot fer. Tenim gent de 60 i tants encantats de formar part del nostre club i que estan remant i que, evidentment, se'n beneficien perquè la força, a vegades és més la tècnica que la força i, a més, també depèn la força que hi vulgui posar cadascú. És un tema molt personal, formes part d'un equip, però cadascú suma el que té. L'entitat ha estat reconeguda com a Associació de l'Any a la nit de l'esport de Calafell pel projecte Onades de Coratge.